Nosaltres fem una feina que no només sembla que som vigilants i no és així. Nosaltres som psicòlegs, fem de metges, fem de mestres, fem de pares, vull dir, és una feina que engloba moltes, moltes feines. Ell és un dels 50 funcionaris de presons a qui avui Justícia reconeixerà la seva feina. Tots els premiats han sabut resoldre qüestions complicades dins dels centres penitenciaris sense haver d'utilitzar la força, però més enllà d'aquestes distincions, els sindicats recorden que cal més personal als centres catalans. Hem decidit sortir al pati per intentar desactivar i que no, la situació no vagi més. Llavors, tot i que estem rodejats de 20 interns, 20-30 interns, els intentem mirar als ulls, parlar amb ells. L'objectiu, calmar-los i que la tranquil·litat torni al mòdul. I això és el que va fer el David aquell dia, sense l'ús de la força, només amb el de la paraula, va acabar amb una protesta dels interns. I aquí, Gemma, és on t'acordes que estaven ahí la multitud d'internos que no els aconseguíem bé. La Gemma era la cap d'unitat. Va prendre una decisió clau, aïllar un dels caps de la protesta. Són situacions que es viuen, diu, més sovint del que ella voldria. A Mas d'Enric hi ha 3 funcionaris per un centenar d'interns. N'hi ha dies més complicats que d'altres. La manca de personal no ajuda. I, bueno, evidentment, són persones. I si els mòduls estan molt moguts, pues, al final sí que t'emportes una mica a casa els nervis, no?, de la teva inseguretat. Aquesta és una sala d'un mòdul especial on hi ha els interns que no s'adapten al règim ordinari de la presó i, per tant, un dels espais on solen produir-se més incidents. L'incendi d'una cel·la a la presó és una de les situacions més perilloses que ens podem trobar. El perill, la perillositat, radica en el fet de que el cremar els matalassos i la roba que tenen a dins de la cel·la, el fum tòxic que provoca aquesta crema, ràpidament puja i invadeix tot l'espai. I amb això és amb el que es va trobar el Carlos. Un pres conflictiu va calar foc al matalàs. Sense pensar-s'ho i sense saber què es trobaria, va entrar per treure'l. Tots 3, el David, la Gemma i el Carlos, volen fer pública ara la seva feina per desestigmatitzar-la.